Hola companys, soc Marc Oliver de Finques Arquitect. Avui us vinc a presentar un apartament amb unes vistes espectaculars. Fixeu-vos l'entradeta. És un pis que havia estat llogat amb 2 habitacions i tenim a mà dreta quarto de bany complet. Tenim primera habitació, com veieu, grandíssima, amb una galeria que té una persiana veneciana, termostat, accés a cuina i menjador, i aquesta és la segona habitació que tenim aquí. Una habitació quadradeta, tancaments en doble vidre d'alumini, armari empotrat, un hall d'entrada bastant gran i fixeu-vos la cuina amb una altra galeria que és on hi ha la caldera, que ara la veureu. I és un pis que us l'acaben de pintar, us el deixaran recient netet i ideal per llogar o per anar a viure, qualsevol que vulgui tenir aquestes vistes d'aquí. La veritat és que li entra un sol espectacular i tenim la galeria aquí. Per la rentadora, la caldera. Doncs molt bé, companys, Marc Oliver de Finques Arquitect. Com ja sabeu, si voleu més informació podeu trucar-nos al 973 10 22 86. Ens veiem aviat i recordeu, si teniu algun pis en venda, ens podeu trucar. Ens veiem aviat.